A veure, jo d'entrada tinc un problema i és que després de la meva xerrada hi ha uns tallers simultanis, allà al fons tenim el Pau i l'Artur, i ells ja us ensenyaran les possibilitats reals de la programació i sobretot de la robòtica, no? Clar, he decidit fer una cosa que la majoria de gent fa, és que parla del que... Bueno, que canvia el títol de la presentació, jo ho faig directament i us poso la meva presentació. Seré més breu perquè, com que l'Artur i el Pau ja us ensenyen aquestes coses, jo crec que la pregunta clau és: cal aprendre a programar ordinadors i robots? No, no cal. Gràcies. Deixeu-me que torni a la diapositiva anterior. No, a veure, no cal, però. No? Hi ha un però. Sobretot perquè el discurs de cal que la programació i la robòtica entrin en el currículum oficial, jo què sé, no ho sé. No sé si realment cal. O podem fer coses diferents, podem fer macramé, no ho sé. Però la programació i la robòtica educativa ens ofereixen moltes possibilitats, sobretot possibilitats de treballar el pensament computacional i el pensament creatiu. Això de la robòtica sembla molt nou, està molt de moda ara, però fixeu-vos en aquesta revista del 1969, una revista japonesa, no sé si us tapo una mica. Veieu el robot? Sí o no? Sí, mireu, la mestra pissarra digital els hi posa una operació 3.000x25 i els alumnets amb els seus ordinadorets posen la resposta i a sota tenim les respostes que han anat donant. I n'hi ha un que s'equivoca. I aquí és on apareix el robot. Ja ho heu vist, eh? Aquí, toma, zasca! N'hi ha un per això que li agrada fer-ho malament, ho veieu, al fons? Ho fa malament, diu... Li agrada interactuar amb la màquina. Aquesta imatge que ens pot fer molta gràcia, doncs mireu... 1954, d'acord. Veiem això. These young people are studying in a new way. Class in spelling. It might as well be arithmetic or algebra or grammar or in fact anything involving the use of words or symbols. Each student is using a teaching machine. A device which creates vastly improved conditions for effective study. What are teaching machines? How are they used? What can they teach? Who prepares the material they teach? And how does this material differ from textbooks, lectures, and educational television? What impact will machine teaching have on school organization? Some of these questions can be answered in at least a preliminary way. Bé, doncs acabo de veure la Teaching Machine, una màquina inventada als anys 50 pel senyor Skinner. No sé quants veniu del món de l'educació o no. Quants veniu del món de l'educació? Uns quants. Bueno, Skinner conegut per ser el director de l'escola Springfield del Simpson. I a part per ser el pare del conductisme. És aquesta teaching machine que el que feia era, bàsicament, era una màquina d'escriure, et posaven unes preguntes, tu responies, i no hi havia el robot que et pagava el cachete, com a l'anterior, però la màquina del carro del tanque no et deixava avançar o et posava una altra pregunta. Clar, aquesta era la visió de la tecnologia educativa i de la robòtica en aquella època. Ai, això és meu? Ai, espera't. Presentació. Aquí. Molt bé. Però la visió que defensem nosaltres és aquesta, que també, com veieu, és molt moderna, 1980. Anem a veure. The idea is quite simple. Let a child learn mathematics by speaking in mathematics about things that really matter to him. Avançaré una miqueta fins a arribar aquí. Bé, aquí tenim la diferència. És a dir, en la primera màquina que vèiem, teníem una màquina que bàsicament el que servia era per programar els alumnes.
I aquí ens trobem amb un exemple del cas contrari. Alumnes programant una màquina. I en aquest cas no només una màquina, sinó aquí us presento el primer robot educatiu segurament de la història. Si aneu al MIT encara el podeu veure. No sé si us sonava el senyor que havia sortit, era el Seymour Papert, el coneixíeu? Seymour Papert, pare del llenguatge de programació Logo. Sí? Sona Logo? Sí? Bé, doncs aquesta seria la idea, la visió que agafem de la tecnologia és la visió en què els nens poden fer coses amb la robòtica. És curiós, perquè si hem dit que Skinner era el del Simpson, sabeu com es diu el de nom, el director? Es diu Seymour. És a dir, els guionistes van ser molt hàbils i van agafar Seymour i Skinner i els van ajuntar tots dos, que com veieu tenen unes idees completament iguals. No? Bé, qui coneix aquesta pantalla? Aixeca la mà, sisplau. Perfecte, ja em puc saltar tota la presentació. Bé, això és... qui no la coneix? Ara, més fàcil. Bé, per vosaltres. Doncs per vosaltres, això és el llenguatge de programació Scratch. Aquí el que tenim són un conjunt de blocs dins de diferents calaixets, que quan els arrossegues en aquesta banda d'aquí i li dones a la bandereta verda, doncs el personatge, en aquest cas el gat, fa el que tu li has dit. Seria aquest... diuen que és el fill del Logo, jo diria que més a més és el net, no? Quasi, perquè l'evolució és molt gran. Bé, amb aquest entorn de programació, els nens i nenes, i fins i tot els adults, tipus jo, tipus vosaltres, podeu fer els vostres propis programes quan vulgueu. Com va això? A veure, pels que no ho heu vist mai. Tinc un bloc de codi a dalt, són com peces de puzzle, que encaixen una sota de l'altra, i si us fixeu a la primera diu, quan la tecla espai es premi, digues hola a tots durant 2 segons. Sí? Per tant, quan hi hagi aquesta acció, doncs passarà això. Primo la seva espai. Hola a tots. És trampa perquè és el PowerPoint, eh? Vull dir, però la idea és que això funciona així. Clar, la principal cosa que ens ofereix la programació i la robòtica és poder treballar el pensament computacional. I ara aquí ve el moment. Què és el pensament computacional? Jo us ho resumeixo amb... són 6 paraules. Mira, són aquestes. A veure, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seqüència, iteracions, paral·lelisme, condicionals, dades, operadors i esdeveniments. Entès, no? Bueno, mira, per si ja us ho explico, algú ha dit per aquí que jo faig videotutorials, no? Bé, normalment els videotutorials els faig, explico la història molt ràpid. Els videotutorials els faig els dimarts a la tarda. Per què? Perquè els dimarts a la tarda no tinc classe. Arribo a casa a les 2, dino i faig els videotutorials. I aleshores, quan acabo de fer el videotutorial, la meva dona em porta les meves 2 filles, vale? I la meva dona se'n va fer teatre. I jo em quedo amb les nenes i tal, i encara estic enfrescat amb el videotutorial, el Twitter, no sé què, no sé quantos, i dic, ostres, el sopar. I què faig per sopar els dimarts? Hi ha gent que ho sap. No. Puré de patata. Puré de patata. I per fer el puré de patata, clar, penseu, tinc gravats, ja em sé que són una 60ena de videotutorials, són 60 cops, fent 60 dimarts, fent el puré de patata. I sóc un expert en el puré de patata. Mireu, si voleu fer un bon puré de patata, el que heu de fer primer, bueno, perdó, puré de patata... de sobre, no faig les patates i xafo, això, no vull patates, te quiere ayudar, no? Pues m'ajuda. Jo us recomano que el que heu de fer primer és obrir el sobre, escalfar l'aigua, buidar el sobre dins l'aigua, remenar la barreja i servir el plat. Aquests serien els passos per fer un bon puré de patata. I el que tenim aquí és una seqüència. Una seqüència, un conjunt d'instruccions que s'executen una a sota de l'altra. Però clar, remeneu la barreja. Quantes vegades? Ah, doncs mireu, la meva mare em deia que ho havia fet 20 vegades. Per què? Perquè ho deia ma mare i jo ho faig 20 vegades. Remeno la barreja 20 vegades i agafo una d'aquestes instruccions i el que faig és repetir-la, faig una iteració, un bucle. Aquest punt és polèmic. Hi ha gent que diu que no soc capaç de fer-ho. Obrir el sobre i escalfar l'aigua. Aquestes dues instruccions, en el fons, les podria fer en paral·lel. Obrir el sobre mentre l'aigua es va escalfant. Repeteixo que hi ha gent que em diu que no soc capaç de fer 2 coses alhora, però en aquest cas sí, la pràctica m'ha portat a poder fer 2 instruccions en paral·lel. Buidar el sobre dins l'aigua. Ojo, bon puré de patata. Si l'aigua bull, llavors buideu el sobre dins l'aigua. Si no bull, espereu. És a dir, aquí estem parlant d'una condició. Aquí hi ha gent que diu, posen el paper antes de hervir. Bueno, quasi, si està a punt de bullir.
tenim una condició. I servir el plat. Ojo, això també és important. Si heu fet mai puré de patata màgic, mai, vull dir, puré de patata de... que la sobre posa un sobre per a 4 persones. Però clar, la meva dona no hi és, jo, Júlia i Violeta, som 3. Amb la qual cosa us recomano que primer, que, per fer el puré de patata, compteu els comensals, primer. Vale? Compteu els comensals i serviu tants plats com comensals hi hagi. I aquí introduïm una dada, una variable. Generalment aquesta variable és poc variable a casa meva, perquè sempre som 3, perquè la meva dona quan torna no vol puré de patata, perquè si el deixes molt de temps queda com dur i no té gràcia. Amb la qual cosa has de comptar el nombre de comensals. I buidar el sobre. Recordeu, un sobre era per 4, no? Doncs aquí necessitem un operador matemàtic que seria fer una multiplicació, és a dir, 2 cullerades per cada comensal. I amb aquesta estructura ja hauríem acabat? No. No, perquè m'he oblidat una cosa. No, a casa cuinem sense sal. Hi ha gent que diu, hi posa una mica de llet. No, tampoc, no, som així, som així. Som així. No, el que m'he oblidat és d'apagar el foc en aquest procés. I tinc un esdeveniment que el tenia aquí, que quan l'aigua bulli, trobeu el foc. Val? I amb vosaltres us deixo doncs com fer un puré de patata amb Scratch 2.0. I aquí ho teniu. Quan la bandera verda es premi, preguntem a l'usuari quants comensals sou i espereu. Agafem una variable que li diem número de comensals i li assignem el valor de la resposta. Vale? Envio a tots un missatge, un esdeveniment que diu preparació. I fixeu-vos allà dalt. Quan rebi preparació, en paral·lel, 2 processos que s'executen alhora, obro el sobre i escalfo l'aigua. Sí? Això és que ho fa més ràpid que jo, també us ho dic. Llavors esperem fins que la temperatura de l'aigua, que és una variable que va canviant amb el temps, arribi igual a 100. Que no hi hagués a hervir, bueno, és més gran que 80, això ho canvieu vosaltres. I enviem a tots un missatge que és apagui el foc. Un cop l'he apagat, repeteixo 20 vegades, remenar la barreja. I per què 20 vegades? Perquè m'ho va dir ma mare. Vosaltres feu com vulgueu. I després torno a repetir número de comensals vegades. Recordeu aquesta variable de quants comensals hi havia? Servir un plat i finalment aturo el programa. Fi. I això és el pensament computacional. És a dir, ui, se m'ha baixat la cadira de cop. Ai, quina emoció. Ai, ai. Bé, de l'emoció d'acabar. Bé, doncs això és el pensament computacional. Intentar tenir un pensament que s'assembli al pensament que utilitzen les màquines. I no vol dir que ens convertim en màquines, no? Sinó que utilitzem aquest procés lògic, seqüencial, per atacar qualsevol tipus de problema. Molt bé. Fem una pausa, farem un joc. Aquest és un clàssic, si m'heu vist alguna vegada, és un clàssic de joc, com que sabeu la resposta no cal que me la xafeu, gràcies. Apareixeran, és que ara no sé quina diapositiva, serà una mica de misteri. Apareixeran 3 paraules a la pantalla i una de les paraules no forma part del conjunt. El que heu de fer és cridar la paraula que no forma part del conjunt. Sí? Vale. Ja! Yeah. No. Molt bé, tornem a repetir. Cridar, ja! Yeah. No. Molt bé. Perfecte, l'heu encertat, veig que heu entès la dinàmica del joc, doncs anem a la següent. Esteu preparats? Sí. 3, 2, 1, ja! Sí. Molt bé, perfecte. Doncs no, sap greu, però en aquesta visió de la tecnologia, en aquesta visió de la programació i la robòtica, el que volem és que els ordinadors s'assemblin als pinzells, que els alumnes no siguin espectadors, que no estiguin davant de pantalla, sinó que facin coses, que creïn coses. Per això la gent del MIT parla del pensament creatiu. Això en parla molta gent, eh? Pensament creatiu per aquí, creativitat, no sé què, segons. Bueno, ells, jo agafo aquests perquè m'agraden, vols que t'hi digui. I defineixen una cosa que és l'espiral del pensament creatiu, que comença a imaginar. El més important és que donem un espai als nens perquè imaginin, que imaginin el que sigui. Després, que ho puguin crear. Un cop ho han creat, que hi juguin. Jugar amb el sentit més ampli del verb to play, eh? O sigui, jugar, remenar, tocar. Ara hi ha gent que canvia aquest verb en lloc de play i parla de tinker, no? Que és això de manosear, trastejar un aparat o desmuntar-lo, a veure com funciona. Bueno. Després compartir. Compartir amb els companys les nostres creacions, el que hem fet, perquè un cop compartim puguem reflexionar. I a partir d'aquesta reflexió, tornar a imaginar, crear, jugar,
Tal. Clar, què passa? Clar, jo no tinc experiència en presons ni res, però parlo de l'escola, eh? Sempre per aquests exemples com a escola. La imaginació. La imaginació, un dels problemes que tenim, i poso aquest exemple que és molt senzill, arriba Sant Jordi, hem de fer redacció de Sant Jordi. Sí? Bueno, tots heu anat al col·le, amb el qual segur que us han fet la redacció de Sant Jordi, típica de Sant Jordi. No? I arribes a classe i dius, vinga, traieu un full i feu una història, penseu el que vulgueu, d'un cavaller i un drac. Va, vinga, penseu, eh? Vinga, va, escriviu! I no donem temps a la imaginació. I per què no donem temps a la imaginació? Ara ha passat una bola de l'oest, eh? Quant temps em queda? Vull dir, per calcular el silenci que puc aguantar? Bé, no ho fem perquè considerem que és una pèrdua de temps. Però igualment, quant temps em queda? Considerem que és una pèrdua de temps. Els nens no fan res. No fan res. Ah, estan parlant, estan distraient. Vinga, va, que treballin i que facin. Clar, potser el que hauríem de fer és planificar activitats que fomentin la imaginació. És a dir, que tinguin un temps. Després ho creem, ho juguem i ho compartim. Bueno, compartim. En el cas de la redacció de Sant Jordi, doncs moltes vegades el que fem és... o les recitem, no? Les recitem a la sala d'actes de tothom, o les pengem a la pàgina web de l'escola, o ja què sé... Però un cop les hem compartit, poques vegades agafem la mateixa redacció, he dit poques, hauria de dir, zero vegades, agafem la mateixa redacció que ja està acabada i amb els comentaris dels companys agafem la mateixa redacció i la tornem a recrear i millorar, agafant la idea de l'altre. Se m'agrada molt aquesta idea que el teu drac era platejat, perquè m'encanta el color plata i no havia pensat. Canvio la meva història i ho faig amb color platejat. Jo què sé. Oh, que xulo, un castell encantat. I l'agafo i la tinc jo. Ostres, m'havia equivocat, no podia ser. Havia escrit la redacció en futur i hauria de ser en passat. Poques vegades ho fem. Ara tenia una pista, us torno a fer la mateixa pregunta. I per què no ho fem? Ja sabeu la resposta, tio. Perquè és una pèrdua de temps, perquè ja ha passat Sant Jordi i ara haig de preparar ja la festa de la primavera, la festa de l'escola, no sé quantos, i inicio un procés nou. Evidentment, amb tot, no podem fer aquestes iteracions, però sí que hi ha molts moments que ens poden servir. Sorpresa, quina diapositiva era? Ah, sí. Així, el resum seria pensament computacional, pensament creatiu. Sabeu allò que fan les 3 P's o les 4 P's de l'educació, les 5 J's de la no sé què? Les 3 P's d'aquesta jornada serien pensament computacional, pensament creatiu i tiqui presó? Seria... Clar, jo us presento una experiència d'aula, que és l'última, és la darrera que he fet, i que crec que resumeix molt la idea d'agafar la programació i la robòtica no perquè prenguin tecnologia directament, sinó com a excusa, com a mitjà per treballar altres capacitats. Us presento aquest robot, que és l'iSoy, el teniu aquí. El teniu aquí, és mono, eh? Pobret, se m'ha fet mal i ha perdut una cella. Bueno, ja es curarà. El deixo aquí. Bé, la idea és que aquest robot i és un robot que dins té una Raspberry Pi, no sé si coneixeu, és un ordinador net i tal i qual, i la gràcia que té és que es pot programar amb Scratch. Què fa aquest robot? Doncs mou el cap, obre i tanca els ulls, li canvia l'expressió de la boca i aquest cor d'aquí doncs canvia de color. D'acord? També té 3 sensors de tacte, és un robot. La idea és que amb aquest robot puc treballar emocions. És un robot social emocional. I què fem? Doncs inspirat en una experiència que es diu Programa tu obra, que la fan a la Comunitat Valenciana, vam decidir fer obres de teatre amb robots. I aquí us presento els nens i nenes de quart, el dia que van conèixer el Diego, que el teniu allà dalt. El Diego és un dels creadors d'aquest robot, que ens va venir a veure. I bé, li vam fer una entrevista. Ell va, una frase molt bona que sempre repeteixo d'ell és com vas decidir que eres inventor? No? I ell diu, bueno, per inventar, diu, primer s'ha de desinventar. I tu dius, què vol dir desinventar? Diu, sí, per exemple, agafes el rellotge despertador d'alarma que tens a casa i agafes un martell i fots pa!
i te'l carregues, no? I llavors mires com està fet. Clar, aquí jo suava pensant, les famílies demà que em miren, s'han quedat sense vídeo despertadors. Bueno, en fi, mira com funcionen les coses a dins. Després va suggerir que en lloc de un martell podies fer un tornavís i quedar més fi, no? Veure com funcionen les coses. Així van conèixer el robot. I aquí van crear el guió. Classe de llengua clàssica, doncs crear el guió de l'obra de teatre. Aquí, en aquest procés, sí que hem fet servir l'espiral del pensament, és a dir, quan creen el guió, ensenyen el guió als companys, es fan comentaris, torna el guió, el refan i el... s'entén, no? El comparteixen i tornen a... fins a arribar a la versió final. I aquí dissenyen les disfresses. Dissenyen les disfresses, vam fer tres impressions i van triar tot de personatges. Tot de personatges. O sigui, hi ha des d'un drac, un cavaller, un lladre, un policia, una sirena, Batman, Catwoman, diversos. I un cop ho teníem fet, clar, com fas? Són nens de quart de primària, com fas la disfressa? No? Com la fas? Doncs cosint. Les meves dots de costura són espectaculars i per això vam decidir convidar a àvies i tietes d'aquests nens i nenes. I les àvies i tietes d'aquests nens i nenes ens van ajudar a cosir les disfresses. Van venir durant quatre sessions, clar, van flipar. Ai, que bona, fer una disfressa per això. I després, clar, van veure... Clar, el problema que tenien és que havien de seguir les indicacions que els havien donat els seus nets i companys de classe, no? Amb la qual cosa les disfresses són molt interessants. Aquella dona que està allà dalt, la veieu? Està fent una disfressa del Batman. I em va venir i em diu, amb un full imprès, no sé què té un full imprès allà, diu, saps què? M'hi explicaven això del Batman i no sabia què era el Batman. I l'altre dia passejant vaig veure una botiga de còmics i vaig entrar i vaig preguntar a aquell noi, escolta, qui és el Batman? I clar, a mi m'agrada molt els còmics i depèn de la tenda que vas, el tio li va dir, quin Batman? El oscuro, el negro, el del... I li va fer una... Bueno, va fer una cosa que s'assemblava al Batman. I aquí programem l'obra. Vaig fer una fitxa on hi havia el resum de les instruccions, perquè és una extensió d'Scratch on explica què s'ha de fer i tal, vull dir, què és cada bloc. En realitat me l'hagués pogut saltar. Ho vaig fer per una mica de seguretat. No? I els poso aquest document escrit que segurament potser el necessitaran dels 20 i pico nanos, potser... Treballen per parelles, eh? Parelles i grups de 4. Potser un parell ho van necessitar, però no feia falta. El que no us he explicat és que aquests nens programaven des de tercer amb Scratch, és a dir, coneixien Scratch, havien fet unes 16 sessions de videojocs i a la següent, en l'obra i programen. I aleshores, si no fas un vídeo, però de parlar ja... No he dit que també dissenyen els decorats, eh?
amb música de l'orquestra Firluce. Doncs aquí teniu el resum visual de l'experiència i ara el que tothom està desitjant. The very best. Com queda això, no? Vale. Vale. Doncs, ai, mira. Hola. Anem a veure. Imaginació. Seria el primer punt de l'espiral, doncs ara tot, sisplau, imaginació. I dius, ai, és que em sembla que no ho he acabat de sentir bé. Bueno, que quasi no s'entén el que diu, no? Bueno. Sort que he portat eines per obrir la porta. Sempre m'atrapen, però avui segur que aconseguiré el botí. Vaig a vigilar una mica aquesta zona. Diu vigilar, però volia dir vigilar. Oh. No un policia em anem a amagar abans no em vegi. Abans no em vegi vol dir, no, abans no em vegi m'haig d'amagar, eh? Crec que he sentit un soroll. Crec que he sentit un soroll. Uf, flota. Representa que no el veu. Ui, això acabarà malament, m'ha sentit. Aquest seria un fragment. Ballarina i professor. Hola, Jordi. Ja estic aquí, però... Ja estic aquí, però... Però què? Però què? Vull dir, què? Què et passa, Laia? Què et passa, Laia? És que no em surt el ball. No li surt el ball. Ho faig fatal i faré el ridícul. Faré el ridícul. Però, tu què dius? Ho fas molt bé. Fas molt bé. El llarg dels cisnes no és res sense tu. El llarg dels cisnes no és res sense tu. No, no ho sé fer. Que ho faci la Maria o la Anna. Al final ho fa, eh? Ara, ara. Atenció a aquesta història, eh? La Catwoman és la que té el logo vermell. Un dinar excel·lent. Un dinar excel·lent. Carinyo. Carinyo. Vés a rentar els plats, sisplau. Li diu, vés a rentar els plats, sisplau. I atenció a la Catwoman. Tanca els ulls, el d'obre. Tanca els ulls. Els deixa mig oberts i diu... Perdona. Perdona. Avui et toca a tu. Avui et toca a tu. A gira diu... Ahir els vaig rentar jo. Ahir els vaig rentar jo. Espera, faig una pausa aquí al vídeo perquè us explico la història del guió. La història del guió és que... Bueno, al final... O sigui, l'escena continua i li diu ets més lletja que el Joker, ets no sé què... Es barallen i llavors al final diu... Ostres, m'he passat. I diu, va, perquè li diu, vés-te'n d'aquí i es separen, no? I diu, va, em perdones? I li diu, sí, i avui rentem els plats plegats. Oh. És que los superhéroes com són. Atenció a la Guàrdia Civil. Atenció, que t'esperaus, eh? Ah, no, encara no. Bajo el mar. Aquest és molt divertit. Hola, com et dius? I el submarí... Em dic Lluc. I tu? Em dic Fiona, què fas aquí? Em dic Fiona, què fas aquí? Què fas aquí? Vinc a buscar el tresor de la ciutat perduda. Ve a buscar el tresor de la ciutat perduda. Ah, típic. Però no sé on està. Però no sé on està i que es posa trist. Si vols et puc guiar. Et puc guiar? Jo sempre he viscut al mar. Jo sempre he viscut al mar.
I atenció, ara, eh? Molt divertit. Emma, Emma, Emma. Les ulleres. Som-hi. Genial. Som-hi. Em sembla que està molt a prop. Aquesta és molt èpica. Drac. Drac. Escolta'm bé que et vull dir una cosa molt important. Escolta'm bé que et vull dir una cosa molt important. Què vols, cavaller? Què vols, cavaller? Per què em despertes? Per què em despertes? Estava fent una petita migdiada de 39 hores. Una petita migdiada de 32 hores. Vull lluitar amb tu per salvar el poble. Vull lluitar amb tu per salvar el poble. Però què dius tu ara? Què diu? Si jo sóc vegetarià. Si sóc vegetarià? Però ara què ho dius? Però què ho dius? Puc fer una excepció. Puc fer una excepció. Prepara't per lluitar a pedra. Prepara't per lluitar a pedra, paper, tisora. I jo crec que això... Ja està. Aquestes serien les tres obres. Això... Ara sí que és... Aquesta ja és l'última. Aquesta experiència que hem fet a l'escola l'han fet més de 100 centres educatius, sobretot de secundària, a la zona d'Alicant, i s'han congregat al final en un projecte que munta una gent que es diuen el Calidoscopio, que organitzen una trobada, un tipus concurs certamen, on tots els nens van a fer les seves obres de teatre. La primera vegada que es va fer l'any passat, una cosa molt interessant, que també té certa gràcia, era que, en lloc de fer-ho com ho heu vist aquí, que hi ha dos robots que interactuen entre ells, com que els centres només tenien un robot, la interacció era actor-robot. Vale? Hi havia una molt xula, el robot era el doctor, i entrava una noia que estava malalta. Siéntese, senyorita, la voy a escanear, no? I coses així. I... Per què? Perdona. El ponente se va bajo la mesa. No, us porto perquè ho veieu. Us porto perquè veieu com va quedar una de les disfresses, la disfressa del cantant. No? Una de les celles es va perdre en el moment de posar i treure... De fet, crec que va ser el del submarinista o el del Batman, però queda... Quieto. No em digueu que no. Quina cucada. El barret se m'ha trencat una mica pel transport, però... La idea seria aquesta. Fixeu-vos que les àvies van pensar en deixar el forat del mig, perquè quan es posa trist o es posa content, quan canvia, a part de canviar l'expressió dels ulls i tal, també li canvia el color. Quan està en el vídeo s'aprecia molt poc, però quan està enfadat es posa vermell, quan està trist es posa blau... Bé, i seria això. És una idea, fer servir la programació i la robòtica, sobretot el que ens permet és això, no? Oferir una nova manera de pensar i treballar diferents tipus de pensament. Moltes gràcies. Obrim torn de preguntes per si... Bueno, després de tot el que ens ha explicat, suposo que us hauran quedat ganes de saber-ne alguna cosa més. Algú? Ho ha explicat molt bé. Una allà. Un segon, espera que t'arribi el micro. Allà el... Que si no se sent després pel... I aquí igual te sentiré. Ara sóc l'enveja de tothom, al costat del robot. Hola. Jo tenia un dubte tècnic, que era com, o sigui, perquè l'Scratch jo sempre l'he estat utilitzant amb la web o amb un programa local, com passes després el programa al robot? Vale. Aquesta part tècnica de com, o sigui, com es fa? Els enginyers informàtics que van fer això ho saben. La idea està en que tu, quan obres l'entorn de Scratch online, hi ha una opció que et diu més blocs i carregar una extensió. Doncs allà es carrega una extensió que han creat
pel robotet aquest i es comuniquen via xarxa. És a dir, un dels altres avantatges que no he explicat és que això es connecta via wifi, el tens allà, i jo tenia 14 grups treballant i tots treballaven amb els mateixos dos robots. És a dir, feien torns i deia, puc provar el programa jo? I apretant un botó i els robots executaven el programa. La idea és que baixa via internet i torna. Sí, sí, sí. Sí, de fet, no es guarda el programa al robot, sinó que envia la instrucció, l'executa i se'n va. Parlava ahir amb un company que em deia ja, a mi m'agradaria lo de l'escratch, però és molt infantil i jo no treballo amb infants. És que jo sóc molt infantil. A veure, infantil. És que infantil depèn de per què, no? Pels dibuixos que porta per defecte, podria ser, però pots canviar les imatges pel que tu vulguis. Jo crec que la gent quan parla que Scratch és infantil, el que vol dir és, en el fons, és no és un llenguatge de programació de veritat. Això és el que en el fons volen dir. La meva resposta en aquest cas és i què? A mi no m'interessa. I si vols un llenguatge de programació de veritat, n'hi ha d'altres. Darrerament s'està popularitzant molt una versió d'Scratch que es diu Snap, que és una versió que està online, que és una versió que realment, també de llenguatge visual per blocs, que realment aconsegueix un nivell de llenguatge de programació molt alt. Si no li va bé a Scratch perquè creu que se li queda curt, Snap és una molt bona opció, o agafar Scratch for Arduino, per exemple, fet per la gent del CityLab i connectar-ho amb les maquinetes. Hi ha moltes opcions. Però jo, et dic, allò d'infantil, crec que realment volen dir això. M'he trobat, sobretot, això sempre m'he trobat amb profes de secundària, batxillerat, i en canvi coneixem experiències amb Scratch fetes per alumnes de batxillerat que són una autèntica passada. O sigui que poder-se fer es pot fer. El projecte aquest que has ensenyat, de quina manera s'ha integrat dintre de l'horari? De quina sí. manera està integrat? Molt guai, perquè és una de les coses que m'he oblidat de dir. S'ha integrat gràcies a la bona voluntat de tothom. I això és un avantatge. És a dir, si tens un equip directiu que no t'hi posa pegues, i si aconsegueixes tenir... Clar, jo no soc, per exemple, jo no soc el tutor d'aquest grup. El grup que ha fet això, jo el vaig tenir l'any passat, però no soc el seu tutor ara, i quan li comentes a la tutora et diu, val, endavant, fem-ho, busquem l'espai. Vale? I aquí es busca. I com es busca? Doncs hores de llengua catalana, l'escriptura del guió. Nosaltres tenim una hora que en diem l'hora TIC, que ve ser aquella hora que aquell grup concret té accés als recursos TIC de l'escola, però no tenim molts, i és en aquesta hora és quan fem Scratch, i això, s'ha fet servir aquesta hora, i s'ha fet servir l'hora de plàstica. Val? I a part, doncs, bueno, la cosa s'allarga molt, i alguna setmana doncs, són 2 hores de llengua a les que dediques, i altres són menys. També, com t'ho diria, que en hores de llengua s'han estat fent les disfresses. Hem agafat el projecte disciplinari, hem agafat les hores i ho hem fet. El resum és que el que en principi haurien de ser unes 12-16 sessions se'ns ha allargat molt, se'ns ha allargat un pèl massa. De fet, aquest vídeo, aquestes obres, al final, mitjans de maig, va ser quan vam acabar. Però en principi en un trimestre n'hi hauria d'haver prou. I a l'Scratch, el teniu integrat dintre de signatures, diguem, o ho toqueu en aquest espai que en principi tu... ho toquem dins d'aquest espai, dins d'aquest espai, o sigui, clarament. El que passa que moltes vegades sorgeix la possibilitat de podríem fer això amb Scratch i aleshores sí que es fa. Unes classes de mates, geometria, sobretot, per exemple, hem fet de llengua, guions de teatre sense robots, senzillament animacions han sortit. I a l'ESO sí que van... O sigui, nosaltres fem Scratch o programació robòtica des de tercer de primària. Però, bueno, des de segon, primer, de primària, fins a quart d'ESO. Passa que a quart d'ESO ja no arriben tots, perquè a quart d'ESO ja només els que fan tecno, bueno, no sé com va ben bé això, però només els que fan tecno
i tot això. I a l'ESO sí que hi ha nanos que per als seus projectes diuen, ostres, doncs podria fer la presentació amb Scratch, i algú que volia fer la presentació del seu treball de recerca amb Scratch. I dic, tampoc no, o sigui, si els ofereixes la possibilitat i els agrada, ho van fent. També dic, jo ara els alumnes que estan fent quart d'ESO van ser els primers que van fer Scratch a l'escola. No, perdó, els primers no, però els segons, el segon grup. Hi ha alguns que encara el fan servir i d'altres que em diuen, és que no m'agrada gens, però si no t'agrada gens no ho facis. No cal que tots sapiguem programar. Gràcies. Alguna pregunta més? No? Us ha quedat tot clar? Doncs ara passarem al test. Perdona, els dic la notícia. Doncs moltes gràcies, Frank. Si vols... Ah. Això és típic, eh? Això és típic. Ara me quedava una. Digui. Bueno, que no ho he dit, però que ja saps que sóc la number one, una de les teves fans. No? Jo crec que en el nostre context educatiu, aquí hi ha dinamitzadors de telecentres que treballem amb persones adultes, en el context que ja ens han definit, no? En la introducció, els primers que ens han rebut aquesta jornada, en context com més captius, no? Dins de marcs que poden ser durs, penso que l'Scratch pot ser un primer pas, no? I aquí ho trobo molt adequat. En combinació amb altres recursos, m'ha semblat que podria ser car. Saps? Ser car? Podria ser costós, no? Jo no sé si podríem parlar de què costa fer aquest tipus de coses. No. Ara, igual l'has enfadat ara. Un mes. Ui. El Frank ja em coneix des de fa temps, ja sap que sóc una provocadora. Sí, perquè la resposta ja la saps. Como fan, como fan deberías saber esto. Como fan te voy a hacer la pregunta. ¿Qué te vas a... No cal arribar a tenir això, això val uns 300 euros, hi ha kits de robòtica més assequibles, evidentment, que no fan això, alguns sí o no, però nosaltres el que més ens agrada, o sigui, com que la robòtica és l'excusa, us presento la tecnologia puntera. Saps que tu ja l'has vist aquesta, eh? És la tecnologia puntera, espero que se m'ha desmuntat un moment. Això passa per preguntar. Exacte. Ai, se m'ha trencat, eh? Bueno. Tenim temps, no, Anna? Us presento la tecnologia punta. Això no tothom ho pot tenir. És paper de felpa, rotllo de paper albal, bueno, o sigui, el tubo, un DIN A4, celo, i un micròfon comprat en un bazar per 2,50 €. Amb això podem fer un mogollon de coses, per exemple, quant tenim de temps? Sí. 2 minuts? Sí. Si me'n deixes 5 per explicar-los. Vés explicant. Vaig explicant i anem a provar si això funciona. Vinga. A veure si la tecnologia punta aquesta encara serà més complicada que el robot. Bé, jo el que us havia d'explicar, aprofitaré la seva companyia igualment, és sobre els robots també que us hem donat a l'entrada, una mica les dinàmiques del que hem de fer després de la pausa, però així perquè ja us aneu ambientant. Us hem deixat triar... Vamos allá, aquest és un clàssic, eh? És un clàssic. Anem a apagar una espelma. Eh? Anem a apagar l'espelma. Doncs primer que fem és matar el gat. Ah, pobre. El traiem fora i ara demostrareu per què jo... Perdó, demostraré i veureu per què no sóc profe de plàstica. Vaig a dibuixar una espelma. Això. Rectangle. Bueno. Un palito. Vale. Més o menys. Al centre el poso aquí, perquè si no serà un embolic, això. Vale. Va, això està quedant fatal, però és igual. Duplico aquest personatge, aquest vestit, duplico això, i aquí el farem la flama encesa. Mireu quina flama encesa. Eh? Vale. S'entén la idea. I canviaré el nom dels vestits. Veieu que ja a sota posa el vestit 1, vestit 2. El vestit 1 li canviaré, li diré apagada. Apagada. I el vestit 2 li diré encesa.
ho podeu fer al revés, però és un lío. Si fas l'apagada encesa... Doncs, bueno. Vale. I llavors vaig... Vaig als programes, el que us explicava abans, recordeu... Aquí és on deixo, en aquesta zona és on deixo anar el programa. Li diré, doncs, per exemple, que quan la bandera verda es premi, que és aquesta bandera d'aquí, que és quan comença el programa, que fixi el vestit, vaig a aspecte, veieu que estan ordenats per calaixets, les diferents instruccions, que canviï el vestit a la flama encesa. Ara ja ho està. Ja veieu? Canvia el vestit a encesa. Vale. I llavors que s'esperi. Que s'esperi fins que passi una cosa. Aquí tenim una iteració i un condicional, és a dir, m'estic esperant aquí fins que es compleix una condició, que la condició serà... Ara no ho veieu, un moment, edita, ara serà més petit. Que s'esperi fins que la tecla espai estigui premuda, fins que sigui pam. Vale? I un cop ho he fet, vaig a aspecte i li dic que canviï el vestit a apagada. Torno a fer això perquè ho veieu bé. Premo la bandera verda, premo l'espai i s'ha apagat l'espelma. Vale? Sí. Però la pregunta és com s'apaguen les espelmes? I s'apaguen bufant. I aquí ve la tecnologia punta. Tantaran. El micròfon i la felpa i això. Si us fixeu a dalt, hi ha uns numerets que van canviant, veieu? I posa, bueno, allà dalt, allà, posa volum del so. Val? Mireu, ara ho faig una mica més gran, ara si això funciona... Tinc... Veieu ara? I quan parlo fort, això canvia de valor. Ho veieu? Està canviant de valor i quan bufo, se'n posa a 100. Vale. Pues ja està, ja ho tenim. Només haig de canviar una cosa. La condició aquesta de la tecla espai. La trec fora i agafaré un operador d'igualtat. Igualtat. I a sensors agafaré el bloc que posa volum del so. Sí? Volum del so. I aquí li diré que si el volum del so és igual a 100. Aquí. I he apagat. Amb aquesta tecnologia, 2 euros i mig et pots començar a introduir. La idea, jo vaig començar, bueno, l'escola vam començar fa gairebé 8 anys i no vam començar fa 8 anys amb això. No cal. Home, és xulo, eh? Però si no disposes dels recursos, comença a poc i en 3 o 4 anys ja pots arribar a tenir kits de robòtica molt potents. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Frank.